Tot el que ha condicionat, diguem-li, el fet d'estar tancats, entre cometes, que no s'ha del tot, durant 2 anys, ha fet que saltessin moltes alarmes, per una banda, i noves pràctiques que estaven una mica oblidades, i també pràctiques que tothom pensava o anunciava que venien per a quedar-se, i s'ha demostrat que no, que estem tots, que la fatiga de parlar per Zoom i parlar per Jitsi és una cosa que ara mateix no volem sentir ningú, volem trobar-nos als llocs, no? I això es nota molt. I a nivell creatiu, a nivell dels artistes, també és una cosa que passa, i de fet hi ha projectes gestats, com la d'Irene Avisa, que acabem d'escoltar ara, parlant, hi ha projectes gestats en un context i que ara ja poden mostrar-se al públic en un altre. Sempre hi havia un 10% d'artistes internacionals, a Eufònic hi ha molt d'artista català, la majoria, i després hi ha una part que és de la resta de l'Estat, i ara aquest any d'artistes internacionals hi ha un 25%, però potser és fruit d'una casualitat, no sé, o pot ser que havien d'estar l'any passat i han acabat passant ara. I la part de la presència femenina sempre ha sigut important, de manera natural, simplement és que aquest any és una mica més de la meitat. No passa res, hi ha anys que està una mica menys, una mica més, vull dir que per nosaltres no ens marquem uns números, ni anem a dir, no, hem d'aconseguir una paritat, representació. Esto es lo más raro donde yo he tocado, al lado de una ciénaga. No, para mí es un sueño, o sea, quiero decir, yo creo que lo que le hace especial el entorno de un festival es algo que no cuidan el resto de los festivales, ¿no? Que es que no solo vengas a un sitio a consumir alcohol o música o lo que sea, sino que además te mimetices con este entorno, ¿no? Entonces, para mí el Eufònic tiene esto, que al final no es solo llegar a un escenario y tocar, sino sentir dónde estás, a qué perteneces, una conexión con la naturaleza y además que montar todo esto aquí no es nada fácil, que en realidad sería mucho más fácil poner encima de un cemento una tarima y subirte a tocar, ¿no? Y lo que hace diferente este festival es que la gente que lo organiza se esfuerza porque la naturaleza que hay alrededor sea parte de este festival, ¿no? Del cartel también. I bueno, és aquí aquest tema que per mi suposa un esforç, adaptar-me al lloc, conèixer una mica les idiosincràsies de cada lloc i en el fet aquesta tensió que se'm genera en mi penso que és important, no? De no venir jo aquí com un colonitzador que jo vinc i estableixo les meves maneres de fer, sinó que m'he d'adaptar. La distància que hi ha d'un lloc a l'altre, la gent com viu al lloc, com orbita, i això, el fet d'estar present, no tancat dintre un teatre, doncs has d'estar negociant tot el rato amb cada petit detall que fas, no? Inclús amb la gent que estava passant per aquí caminant mentre jo estava entrenant. I bueno, i em sent un lloc magnífic, o sigui, l'aigua i els arbres, bueno, la vida.